Ei, benvinguts a Kawaii Diana. Vull donar les gràcies a la Erika per haver fet uns quants vídeos amb mi. I avui farem... Slime. Mira. Quants slimes farem? Moltíssims. I tenim també... Orbis. D'això i culleres. Per aquest slime necessitem cola blanca, o sigui, nosaltres ficarem transparent. Sí. Cola transparent. 2 cullerades de detergent. Colorant opcional. Purpurina també opcional. I líquid de lentilles. Aquí està. Bueno, tenim slime, Hem fet slime, xica. El meu és més bonic. El meu no pega gens. Mira. Sí, aquest té una textura guapíssima. Ben elàstic, ostres. Bueno, nena! Mira, Dani. El joc de la corda. Sembla que hagis fet... En comentaris si us agrada més el meu, Espera. així sòlid, no s'enganxa, O el meu! que és super elàstic. Sembla una corda de saltar. I és un color blau cel més Molt xulo. guapíssim. Oh.
una altra part a terra. Mireu, Aquest mireu. dieu-li adeu i aquest també dieu-li adeu. Per què? Perquè se barreja. Aquest està dorat, aquest és Aquest taronja. I I aquest... jo me quedo el de Dani. Jo me quedo el de Dani perquè m'agrada el de Dani. Sapegue. Quin color quedarà? Bueno! Ja s'ha acabat el vídeo. Sí. I hem fet uns quants slimes. Uns quants. Quan anàvem a fer un, hem fet uns quants. Sí. Els ensenyem? Vale. Ja aquest. Aquest l'he fet jo. Ara és meu. Ja, Aquest l'he fet jo. Ha quedat un color blau blanquinós, així com la neu. Espera. Molt xulo. Ensenya cambia, ensenya. Bueno, aquest ja no d'esto. Sí que d'esto. Que l'he fet Després, jo. la barreja entre dos slimes. A veure, El dorat i el taronja. que gran. Sí. I aquest, L'últim que ha fet que Diana. l'hem fet entre els dos. No, això. Bueno, l'he fet jo. Que també ha quedat un color blau blanquinós de neu. Veus, igual que l'altre. Ai, ja se me comença a Hem fet aquest amb cola blanca. Sí, s'ha pegat una mica. Mira, jo el primer que més m'ha agradat és aquest. El primer. Segon és aquest, perquè no s'enganxa. M'encanta. Barreja els dos slimes que hem fet. I és gegant. Sí, és com Dani. El tercer que m'ha agradat és aquest, perquè quasi ni enganxa. I el quart és aquest, perquè sí que enganxa. Està recent fet aquest. Aquest està recent fet. Superman! Però ja quasi ni enganxa, ja. Que guapo. Mireu que guapo, mireu que guapo. I aquest color m'encanta, jo. Aquest m'agrada més. Quin és el teu primer que més t'ha agradat? Hombre, el blau, el que he fet jo, el primer, que m'ha sortit. I el segon? El segon. Aquest, el teu. El teu. I el tercer? Bueno, aquest queda també bastant guapo. El mateix color així, quasi transparent. Vale. Bueno, i despedim el vídeo. Queda sòlid. No pega gens. Aquest tampoc I apega. queda com si fos moc. Aquest tampoc apega. Hem de... Moco de delfín! Moco de troll, moco de Diana. Encara hem de fer molts slimes, xica. Moltíssims, i vull tenir... Tota una col·lecció sencera. Sí, una col·lecció de slimes. O sigui que ja ens podem espavilar. Au! Això vol dir que li doneu like al vídeo si us ha agradat. I subscriviu-vos! Kawaii Diana. Compartiu el vídeo, el canal i fins la pròxima. Ciao, ciao!